12:59. Us ho deia abans de marxar a publicitat, que ara parlarem d'una associació que es diu SOMDE, Som Dones, Som Empresa. Dones empresàries, dones emprenedores, doncs ja tenen el seu lloc a Badalona. I en volem parlar amb la Carme Jiménez i la Carme Teixidor. Bon dia a totes dues. Bon dia. Com esteu? Molt bé. SOMDE, una associació que neix fa poquíssim. Com sorgeix aquesta idea? Doncs nosaltres sorgim d'una trobada promoguda per l'Institut Municipal de Promoció de l'Ocupació, que s'anomenava en un principi el Cafè de la Dona. Aleshores, això tenia una intenció que diferents dones, dins d'empresàries o emprenedores, es trobessin una mica per compartir aquelles inquietuds i allò que sentien una mica a l'entorn de la problemàtica diària. I a partir d'aquí, què va passar? Que va coincidir que les persones que vam acudir en aquesta crida vam ser persones amb moltíssima empenta, persones que teníem les coses molt i molt clares, i de seguida ens vam posar a treballar amb la constitució d'aquesta associació. Perquè amb quines dificultats es troba la dona emprenedora o la dona empresària? Són diferents a les que es pot trobar un home? Sí, jo crec que principalment perquè principalment socials. Pel fet de ser dona, portem de sèrie unes característiques que ens fa que la nostra manera de ser o la nostra forma de fer sigui diferent. I això, vulguis o no, quan ho traslladem en l'àmbit professional, ho deixem veure i ho practiquem. Llavors, partint d'aquesta base, una de les traves amb les que ens hi podem trobar, que són bastantes, però principalment són els factors més socials i els factors més de conciliació familiars, i després n'hi ha un tema de creences. Hi ha moltíssima dona, o la gran majoria, que no s'ho acaben de creure el potencial o fins a on poden arribar. Llavors, crec que nosaltres mateixes som les primeres boicotejadores de que puguem aconseguir o no el nostre èxit professional. Aquestes inseguretats, no? Sí. Escolteu, creieu que les dones empresàries, les dones emprenedores, no estan prou recolzades? Recolzades per qui? Seria la pregunta, no? Perquè, clar... Per les administracions, potser... Jo crec que el recolzament per part del que seria l'administració, tot i que crec que en aquest moment, i potser per aquelles coses que semblen políticament correctes, el fet de posar aquesta etiqueta dona davant de qualsevol convenció, programa, queda molt bé, però en el fons aquest recolzament s'acaba aquí, s'acaba amb un eslògan. És a dir, la dona de per si, a partir d'aquesta situació ja social que arrosseguem des de la revolució industrial i que no hi ha forma que acabi de canviar, i aleshores sí que sembla ser que això, el missatge sí és diferent, però la realitat no. I ens seguim trobant que també moltes dones no estan ni tan sols recolzades dins del marc familiar per poder tirar endavant els seus projectes. Aleshores, és una lluita on entre nosaltres és amb qui hem d'anar ajuntant mans i tirant endavant i anar obrint camí. Deia tot això perquè les estadístiques a nivell estatal demostren que encara són poques les dones que ocupen els càrrecs. Si més no, si les comparem amb la resta d'Europa. Què falla aquí, doncs? Una mica el que dèiem? Sí, això i el tarannà, vull dir, aquesta trajectòria per herència una mica masclista que arrosseguem, potser a nivell d'aquí de Catalunya potser començarà a ser una mica diferent, ja que tenim una mentalitat un pèl més europea, però si mirem el global del que seria l'estat espanyol, doncs jo crec que sí que seguim arrossegant aquest masclisme, i després que les dones treballem normalment d'una forma diferent, som molt més executives, tenim les coses molt més clares, i aleshores dintre de quins àmbits sí que és veritat que podem provocar una sèrie de, no diria la paraula inestabilitat, però sí que ens qüestionem, no? I això vol dir que a vegades vulguem millorar les coses i treballem per fer-ho, i potser fem, el resultat és millor, però potser no és tan plàcida, no? Sí, i jo crec també que ens falten referents. Crec que justament és veritat que després acaba sent un peix que es mossega la cua, no?
però falten molts referents en els que ens puguem emmirallar per poder-nos creure que realment podem aconseguir allò que ens puguem proposar, no? Però clar, si resulta que no tenim referents, perquè resulta que tampoc ens és fàcil accedir-hi en aquests puestos de més responsabilitats, en els consells executius o en les juntes directives de les empreses, doncs és difícil, no? Ens falten molts referents tant en la vessant política, en la vessant empresarial, i la vessant empresarial jo crec que potser s'està començant a tenir molt més en compte en les grans empreses, però encara ens falta molta feina a fer en el que són les petites i mitjanes empreses, no? I no sé si és una sort o és una desgràcia, però justament el nostre país el que més té són microempreses i pimes, amb la qual cosa, com no comencem a fer un pas endavant, parlo de les dones, i creure'ns-ho i fer que això sigui un fet i que realment es converteixi en una realitat, doncs és molt difícil que les coses puguin canviar, no? I diuen que el moviment es mostra caminant, justament, no? Llavors jo crec que amb associacions com SOMDE i com moltes altres, perquè n'hi ha moltíssimes associacions de dones, no? Que justament el que estan oferint són recolzament, el que intentem és donar les eines perquè aquestes dones puguin tenir molts més recursos i puguin tenir molta més empenta i autoestima perquè puguin dur a terme els seus negocis, no? O els seus projectes, si més no, no? Un dels temes dels que parleu a les xerrades, tallers, no ho sé, pot ser la conciliació de la vida laboral i familiar, perquè aquest també seria el quid de la qüestió, ho deies tu abans, no? Sí, potser el tema, el que treballarem des de SOMDE, més que... O sigui, intentarem no fer gaire demagògia, val? És que és una utopia, no hi ha? El terme conciliació l'escoltem des de fa molts anys i al final cansa perquè veus que no hi és. Intentarem més aviat que allò que puguem transmetre a les associades sigui útil. És a dir, les formacions, les xerrades, els tallers seran enfocats a que aquella dona que vingui doncs realment surti allà dient això em serveix. Evidentment que informació genèrica i quan hi hagi alguna novetat referent a les lleis es donarà, però serà una cosa molt més treballada de cara a això, no? A ser productiva. Sí, i crec que és necessari això i també hem de treballar molt des de SOMDE i jo crec que és un dels valors afegits que podem oferir amb aquest acompanyament, justament és treballar més aquest tema de creences i tema d'actitud, no? Perquè és veritat que pot faltar-te formació i pots treballar-te moltes habilitats, no? Però jo crec que tot passa també per la vessant més emocional i més més interna de cadascuna de nosaltres, que realment sí que efectivament el tema de la conciliació és una cosa que s'hi parla moltíssim, però que ningú fa res, i potser les primeres que tornem a fer un pas endavant hem de ser nosaltres mateixes, no? I provocar que aquesta conciliació sigui un fet assolible, no? Clar, com més dones empresàries hi hagi, es suposa que menys reunions a les 8 del vespre hi haurà. Evidentment, sí. Ens ho hem de fer nosaltres mateixes, doncs, això. Us anava a preguntar també sobre el tema de la igualtat dels salaris, però estaríem amb el mateix, no? Seria també fer demagògia, parlar de coses que tristament encara estan ben lluny del que hauria de ser, no? S'han de lluitar, és a dir, aquestes lluites que fem a vegades en tots els àmbits que són una mica més com així de cara a la galeria i ens conformem en sortir el dia de la dona o sortir el dia que toca, doncs bé, han de ser lluites que realment han d'acabar provocant canvis, no? I en aquest sentit, des de l'entitat, tot allò que puguem ajudar i tot allò que puguem fer força perquè es puguin anar canviant, ho farem. Xerrades formatives, ho dèiem, tallers, per establir sinergies, no?, entre dones que porten empreses a diferents àmbits, potser. No són prou corporativistes les dones, ja de per ser? Sí, som socials. I com a socials, doncs, tot això d'ajudar-nos entre nosaltres i reunir-nos
i fer aquest cafè que és fàcil de fer-nos entre nosaltres, sí, això és cert. Però jo crec que ens falta un plus, i justament donant espais en els que aquestes trobades entre dones i aquestes sinergies es puguin generar són necessaris, no? I aquesta és una de les funcions que té SOMDE, no? A més, solem ser, és a dir, solem aprofitar-les molt més, no? És a dir, crec que és com donar les eines perquè per si mateixes les assistents desenvolupin tot allò que duen dins, perquè és evident que sí que duem moltes coses dins. Inclús, a banda de les trobades de la gent que ja té empresa, el que volem fer són una sèrie de trobades per la gent que té una idea de negoci, que potser no s'hi veu en cor, però potser en una trobada d'aquestes coneix a 2 persones més i s'hi llencen juntes o s'ajuden, no? Aleshores és una mica el fet de dir, posar aquestes eines perquè es puguin ser aprofitades. Escolteu, quin és el perfil de dona empresària, de dona emprenedora? Perquè amb la crisi la paraula emprenedoria ha agafat molta embranzida, de fet ha estat l'única sortida per moltes dones i també per molts homes. No sé si també ha canviat, heu vist que ha canviat el perfil amb la crisi. No sé si podem dir que ha canviat el perfil, però sí que està clar que hi ha una majoria que cobreix un perfil determinat que ve provocat per la crisi, no? I efectivament aquesta crisi el que ha provocat ha sigut molt d'autoempleo, que li han posat la paraula d'emprenedoria, perquè queda més maca, però que en realitat el que es converteix és que tu tens una necessitat i l'has de cobrir d'alguna manera, i com que resulta que les empreses no t'estan donant feina perquè estan fent retallades de personal, doncs no tens més remei que si tu vols tenir diners, has de poder-te generar el teu propi negoci. Llavors aquí tant homes com dones s'han posat amb aquesta feina i amb aquest projecte, i tornem a topar una altra vegada amb totes aquelles traves amb les que possiblement nosaltres mateixes també ens les posem, o la societat, però hi ha una realitat, i és que mires els estudis i mires els percentatges i la majoria d'homes emprenedors que han executat el seu pla d'empresa respecte al número de dones que han executat el seu pla d'empresa, doncs realment hi ha unes diferències molt importants. Llegia l'altre dia, 7 de cada 10 homes que han fet el pla d'empresa acaben portant el seu projecte a terme, i en canvi 3 de cada 10 dones acaben portant el seu pla d'empresa a terme. Llavors aquestes diferències a mi són les que m'esgarrifen soberanament, perquè em sembla que n'hi ha tota una sèrie de motius que alguna està passant que no fa que... El perfil d'empresa, de l'empresa que vol muntar una dona, sí que ha canviat amb els anys. Em refereixo a que ja no és tant amb la vessant maternal, destinat als àmbits d'educació, de benestar i família. Ara ja ens atrevim a més àmbits? Comencem. Comencem ara. Sí, però hi ha... 2015, senyors. Sí, però jo crec que hi ha, a més, molta dona molt professional. Moltíssim. Molt preparada. Molt ben preparada. Aquí tornaríem allò d'abans, quina llàstima que no puguin accedir a segons quins àmbits, perquè realment això, hi ha molta dona molt ben preparada. I aquestes dones ja sí que ja s'atreveixen a tirar una mica més amunt i a tirar projectes molt més grossos endavant. Va, diem-ho, que la presentació de SOMDE serà aquest divendres, no? Al Becín de Badalona, a les 10 del matí. Amb què? Amb un networking? Bueno, primer és la presentació, en la que tindrem representants de l'Ajuntament de Badalona i també de l'IMPO i d'altres localitats, perquè som de les 11 dones fundadores d'aquesta associació, doncs majoritàriament són de Badalona, però en tenim d'altres que són de ciutats del voltant, en tenim de Teià, en tenim de Masnou, per tant, doncs, sabem que hi ha persones que també ens faran recolzament des d'aquí, i farem aquesta presentació oficial en la que explicarem què som i què és el que volem oferir, i després farem un networking, efectivament. Divendres a les 10 al Becín de Badalona. Carme Jiménez, Carme Teixido, moltíssimes gràcies i molta sort amb aquesta associació. Gràcies. Gràcies.